La volta al món a peu, dia 108. Diem adeu a Berat, ara són les 11:30. He sortit una mica tard de l'hotel i he aprofitat per dinar també una espècie de kebab al plat, encara aquí no li diuen així, li diuen d'una altra manera. I què més? Bé, he aconseguit escriure les postals, però no totes. O sigui, vaig comprar 360. Perquè bueno, els preus tampoc m'acaben d'agradar i perquè encara n'hauré d'escriure unes quantes a l'últim poble d'Albània quan arribi d'aquí 3 dies, així que, bueno, 360 està bé, vaig estar ahir moltes hores escrivint i visitant el poble. Entre 30 i 40 cèntims em van costar cadascuna, perquè, bueno, una botiga em van cobrar 30, l'altra 40, i a correus 100 lek, que és gairebé, no, és una mica més d'un euro, per cada postal. Lo bo és que no he hagut d'enganxar els segells. Jo he portat allà totes les postals, m'han cobrat els diners i ells suposo que fan l'estampació, el que sigui, no hi ha segell. Percendete. English? What do you need? Then I need to send 450 postcards to Europe. 4 is for euro. 450. 450. Okay, do you have like this? Yeah. И допулат тикет тия. Jo do i drugoj na Europę. Какой как? А то Voi do you pues I have it at the hotel. I have it at the hotel. It's a big pile of 350 postcards. okay. I bring them here? Okay, I see you later. No sé si m'ho podré desgravar o deduir perquè el rebut que m'han fet és escrit a mà. Una mica cutre, però bueno. Bueno, bé. Espero que arribin, tu. Llavors, les 100 i pico que falten les enviaré des de Gjirokaister, que és un altre lloc de la UNESCO, que arribarem a això, d'aquí 3 dies. La previsió diu que avui a partir de les 4 o així pot ploure. Esperem que no. És una borrasca que ve des del nord d'Àfrica, de Líbia, passant per Itàlia i ja està per Albània. I pot ser que descarregui una mica. No hauria de ser tampoc una pluja torrencial. Bueno, per arribar fins a Gjirokaister hem de canviar diverses vegades de vall. Per tant, farem una mica de muntanya. No us imagineu grimpades bèsties, però carreteres o camins, pistes que aniran per la muntanya. I, per tant, toca pujar. I m'estic quedant sense alè mentre camino perquè vaig bastant carregat en menjar. No sé què em trobaré avui i demà, de restaurants o supermercats, per tant he agafat bastanta cosa. Pujant a poc per aquesta carretera nova, solitària i sorprenentment ampla. El genoll què tal? Encara no se m'ha curat del tot, Noto una mica millor, però, ostres, aquesta contusió, Déu-n'hi-do, Quan m'activo i em poso a caminar, llavors baixa el dolor. És quan em refredo, que a vegades, depèn de com posi la cama, em fa mal. I, bueno, tema baixades també em costa una mica més. No sé, jo crec que és una simple contusió. Segueixo. En fi, jo puc caminar. Perfecte. Les dues, 14 quilòmetres i pico, encara caminant per aquesta absurda carretera superampla, supercòmoda, superben feta, sense cap cotxe. No tinc molt clar a on porta. Moltes gràcies, govern albanès, per posar-la per mi. No calia, però bueno. De moment no plou, dia rúfol, vent, un pèl de fred, m'he posat això, però, bueno, poca dia avui, puc explicar, caminant per una carretera inhòspita i ja està. Han caigut 4 gotes, però 4 gotes en 20 minuts, potser, vull dir. Res, però de moment no va més. Bueno,
Realment, com me sento en aquests moments que està gris, pot ser que plogui que no, és una mica d'inquietud, una mica de por inclús, però realment, si ho penses fredament, no passa res si plou. Tinc els impermeables, tinc tot plegat, m'ha passat molt cops que ha plogut, no passa res, no fa especialment fred, per tant no és perillós, però igualment el cos té sensació com que s'acaba el món, i no és així. Bé, aprofitem que és un dia així, que no hi ha molta acció, per explicar-vos alguna cosa de mi, aquesta secció on us explico alguna cosa de la meva vida. Jo explicaré els meus orígens com a creador de contingut. I no em refereixo al primer vídeo que vaig pujar en aquest canal de YouTube. No, això ve d'abans. Jo, cap a l'any més o menys, no sé, 2006 per allà, tenia 18 anys, potser, no sé, alguna cosa així, vaig començar a jugar a un joc de cartes que es diu Magic. Magic the Gathering, potser el coneixeu, és un joc de cartes bastant famós dintre del món friki, perquè jo sempre he sigut una mica friki. M'ha agradat sempre doncs, el Senyor dels Anells, el Joc de Trons que us vaig explicar l'altre dia, totes aquestes coses així una mica fantasioses, els videojocs, també us ho vaig explicar. I bé, el tema de Magic doncs, és un joc, per qui no ho sàpiga, en els quals tu compres les cartes tenen un valor econòmic, et fas la teva baralla i jugues contra altres persones que tenen altres baralles amb altres cartes i tal. Llavors, bueno, a partir d'aquí pots jugar de manera casual o pots participar en tornejos. Hi ha una vessant competitiva d'aquest joc. Pagues una entrada, participar al torneig, jugues amb altres persones i si fas una bona posició t'endús un bon premi. Llavors és un joc així competitiu. I jo vaig començar a crear contingut d'això. Però estem parlant d'això 2006, 2008, 2010, èpoques en què pujar contingut al YouTube era molt diferent d'ara. S'havia de fer sempre amb un ordinador, els mòbils no servien. Necessitaves una càmera dedicada específica, una càmera de filmar, o et gravaves amb una webcam supercutre, amb molt mala qualitat. Els vídeos tenien una duració limitada, no podies fer vídeos de mitja hora. Bé, en fi, moltes coses. I jo em gravava a mi mateix jugant partides a l'ordinador i després vam començar a muntar una lliga de Catalunya d'aquest joc, la Lliga Catalana de Legacy, que era un format dintre del Magic, i ho feien sense ànim de lucre, no guanyaven ni un duro amb això, però s'apuntava molta gent. O sigui, al punt més àlgid de la Lliga Catalana hi havia unes 150 persones per torneig. Això és moltíssim per un torneig organitzat de manera independent, sense el suport de la companyia que fa aquest joc de cartes, ni ningú, érem com una ONG, i és moltíssim. I llavors va haver un punt que em vaig dedicar a gravar les partides de la fase final de cada torneig. Els torneigs duraven un dia i hi ha la fase final, que és quarts de final, semifinal i final. Llavors jo gravava les partides, després les editava i les posava al YouTube. I tenint en compte que és una cosa tan de nínxol, tan específica, tenien moltíssimes visites, tenien entre 1.000 i 2.000 visites, que ja et dic, és una cosa molt, molt específica, tenia bastant d'èxit. Bé, no guanyava ni un duro amb això, però bueno, era divertit. Això va ser abans de l'època del boom dels youtubers i també vaig començar a fer streams en directe a Twitch, quan Twitch no estava de moda ni res, i abans del boom de Twitch. Qui sap què hagués passat si hagués continuat tant amb el YouTube com el Twitch, no ho sabem mai. Però bueno, jo em vaig dedicar a fer la meva carrera, a estudiar i tal, i crec que està bé, no haver-me dedicat a ser youtuber. Però sí que era un somni meu d'aleshores, un somni tan llunyà, tan impossible, que mai m'ho vaig plantejar en sèrio dedicar-m'hi. I mireu avui, 20 anys després, qui m'hagués dit que podia estar, entre cometes, visquent d'això. És una mica irreal, perquè en realitat estic fent un projecte que dura 3 anys, estic visquent a la carretera, als camins, és com diferent, però bueno, en fi, podríem dir que sí, que he vist d'això. Alguns direu, Enric, m'agradaria veure-ho. Bueno, jo no us passaré cap enllaç, però si feu una mica de detectiu per internet buscant el meu nom i aquestes coses, jo crec que ho podríeu trobar. Però ja et dic, tampoc té massa interès,
Actualització 4 a la tarda, segueix aguantant, no ha caigut cap gota més. Ara, amb un paisatge diferent, la vall del costat, molt remota, no hi ha gairebé pobles, cases molt disperses. Els únics vehicles que passen per la carretera són els de manteniment o construcció de l'autopista i algunes cabres per aquí dalt. No tinc ni idea on acamparé. Segueixo. Doncs, mira, hi ha un molt petit poble, no m'esperava trobar un minimarket, he pogut comprar aigua per aquesta nit i per demà al matí. Perfecte, les 4 i poc encara. D'acord, s'acaba l'asfalt, s'ha fet el moviment de terres per fer la carretera, però encara no s'ha pavimentat. Bé, ja sabeu molts que sóc enginyer civil, doncs jo vaig estar treballant als enderrocs, també ho sabeu, però la meva especialització a la carrera va ser carreteres. Jo, al meu projecte final de carrera, vaig fer una carretera a Rellinars del Vallès, que jo no soc del Vallès, Així que sí, després vaig estar treballant fent projectes de carreteres i llavors m'hi fixo molt en aquestes coses, és com de formació professional. Mira, aquí estan fent l'obra de drenatge de la carretera i la cosa es complica. Bueno, estic en una part de la carretera que el talús és bastant empinat i no hi hauria lloc per acampar així pla. Bueno, encara són les 5, per tant encara tinc temps de llum. Bueno, a veure, acampar podria acampar aquí mateix, saps el que vull dir? El que passa és que estàs just al costat de la carretera i jo què sé, demà poden venir amb les màquines, el que sigui. Cinc i pico, vaig a posar-me per aquí, vaig entrar a veure què trobo. Sembla bastant ideal perquè sembla que podré trobar algun lloc pla i a la vegada un pèl amagat i a la vegada suficientment obert com per tenir una mica de cobertura, que bueno, la cobertura després ho explico, però vamos. D'acord, aquest prat és molt ideal perquè, mira, vinc d'allà, es veu un pèl la carretera, però a la que em fiqui cap aquí ja no es veurà, per tant, tampoc em veuran a mi. No veig cap animal, és pla, i la carretera, encara que no ho sembli, està cap allà, i allà hi ha més muntanya. Per tant, no està super exposat al vent. Està un pèl exposat al vent, això sí, perquè ara estic notant una mica de vent, res dramàtic, però clar, és un espai molt obert. Puc intentar ficar-me per aquells arbres, a veure si em protegeix una mica del vent. Bueno, em mouré una mica per aquí i veuré on acapo, però crec que ho hem trobat. Doncs sí, just acabar aquí al prat, aquesta zona es nota que bufa un pèl menys el vent, em ficaré per aquí. I què, us pensàveu que m'havia oblidat del repte Clean and Iron, no? No m'havia oblidat, però realment no havia trobat escombraries. I aquí sembla que n'hi ha una mica. Aquí ja han entrat alguns arbres i hi ha com algo. Mireu. Fins i tot aquí al mig del no-res trobem una mica d'escombraries. Anem a recollir-les. Ara el problema serà que hauré de carregar demà no sé quants quilòmetres fins a algun contenidor. Quin remei. Toca fer resum a la tenda perquè està plovent. Són 4 gotes. Ara he sortit un moment a rentar-me les dents i tal, i podries estar fora tranquil·lament sense impermeable i tampoc passava res, però bé. Ho gravo dintre la tenda. 31 quilòmetres, 1.000 de desnivell. No està malament. Tenint en compte que he sortit a les 11 i pico. Molt bé, no? Molt bé. Tema d'internet. Bueno, cafès, refrescos, no he parlat amb ningú i m'he gastat 4 euros al dinar, 11 euros al supermercat i 1 euro del cafè. El tema de l'internet, mira, jo havia comprat aquell bono de 35 gigas
em va arribar un SMS dient que anava pel 80% ja, que se m'havia gastat gairebé tot, i vaig a la tenda de One, a la tenda de la companyia, i em diuen, no, si encara et queden 20 gigas. I jo, doncs, que estafadors els de l'SMS, no? Doncs ara fa poc he rebut un SMS de que ja està, ja m'ho he gastat tot, i m'han tallat l'internet, i no tinc internet. Què passa? La SIM que vaig comprar a Montenegro, de 15 dies, tenia 9 gigas per gastar a altres països dels Balcans. Per tant, ara mateix tinc aquesta. Només en queden 2 gigas, per tant, no és suficient per pujar el vídeo, i se'm caduca demà. He provat de trucar als de la companyia, gairebé no parlava anglès la que m'ha atès i m'ha dit que vagi a una botiga per renovar un nou pla o el que sigui. Crec que renovaré el pla de Montenegro perquè fins d'aquí 3 dies no arribo a un poble on em poden atendre, crec. En fi, no ho sé. També hi ha molts bars que tenen wifi, bars que hi ha enmig de pobles perduts del no-res. Per tant, potser demà, amb una mica de sort, trobo algun bar amb wifi. Complicat, però potser sí. En fi, que no plogui gaire, a veure si no em desperto amb la tenda tota mullada. I ja està. Fins demà.